Bona tarda a tothom. Benvinguts i benvingudes a aquesta trobada essencial que porta per títol Afegint valor a la pràctica clínica en obstetrícia, organitzada per la Iniciativa Essencial de l'Agència de Qualitat i Avaluació Sanitàries de Catalunya, AQUAS. El meu nom és Alberto Guerrero i és tot un plaer poder conduir aquesta sessió que té com a propòsit parlar sobre pràctiques clíniques de poc valor en obstetrícia i d'aquesta manera ajudar a millorar la qualitat de l'atenció sanitària del nostre sistema de salut. M'agradaria recordar-vos que aquesta sessió serà gravada i quedarà publicada al YouTube de l'Agència de Qualitat i Avaluació Sanitàries de Catalunya. Durant la jornada, que hem volgut fer coincidir amb la Setmana Mundial del Part Respectat, comptarem amb la participació d'experts locals i internacionals que reflexionaran sobre la importància d'evitar pràctiques innecessàries en l'àmbit de l'obstetrícia i diferents hospitals catalans ens compartiran les seves experiències en el procés de deixar de fer aquestes pràctiques. Per finalitzar, obrirem un torn de preguntes perquè pugueu compartir els vostres dubtes i reflexions amb els ponents. A més, durant tota la sessió mantindrem l'espai de preguntes i respostes que podeu trobar sota de la pantalla obert perquè pugueu anar deixant per escrit les vostres preguntes. Sense més dilació, dono la paraula a Cari Almazán, directora d'Atenció Sanitària Centrada en el Valor i Participació de l'Agència de Qualitat i Avaluació Sanitàries de Catalunya, i la Joana Caro, responsable de la Iniciativa Essencial de l'AQUAS. Bona tarda a tothom. En primer lloc, donar-vos les gràcies per assistir a aquest webinar de trobades essencial, la crida en obstetrícia. Un webinar en el que us presentem la primera experiència de participació entre els professionals de la salut, tant de l'atenció primària com dels hospitals, les associacions de dones, l'administració sanitària i la iniciativa essencial per identificar i prioritzar plegades pràctiques clíniques de poc valor i elaborar recomanacions per evitar-les i contribuir així a la millora de l'experiència obstètrica de la dona. En aquest webinar comptem amb la participació de persones expertes en el camp de l'obstetrícia, la ginecologia i la llevadoria. Neil Shah, dels Estats Units, Oriol Porta i Cristina Martínez, experts del nostre context català, que compartiran amb nosaltres les seves reflexions sobre el canvi que està tenint lloc a l'atenció sanitària, on la participació en les decisions relatives a la seva salut està agafant més protagonisme. Així mateix, comptem amb la participació d'experiències dels hospitals de Sant Pau, de l'Hospital de Vall d'Hebron, Hospital de Berga i Hospital de Móra d'Ebre, que ens mostren que és possible evitar pràctiques clíniques de poc valor en el dia a dia de la pràctica assistencial. El projecte essencial, afegint valor a la pràctica mèdica, és una iniciativa de l'AQUAS que forma part d'un nou paradigma que és l'atenció sanitària basada en valor. Des de l'AQUAS entenem aquesta com l'ús equitatiu, sostenible i transparent dels recursos disponibles per aconseguir millors resultats i experiència de cada persona. Una atenció sanitària de qualitat centrada en el ciutadà i en el pacient que assoleix els millors resultats amb els recursos disponibles, basada en els valors propis de l'entorn i que contribueix a la participació. Així doncs, des d'aquí, agrair-vos als ponents i a les experiències la vostra col·laboració en el webinar. També la col·laboració a totes les persones que heu participat en la identificació i priorització de les pràctiques i a l'equip essencial que ha fet possible aquest webinar i als assistents. Espero que aquest webinar sigui del vostre interès i que ens inspiri a totes per contribuir a la millora de la qualitat de l'atenció sanitària. Moltes gràcies. Buenas tardes a tothom. Ahora yo les presentaré la iniciativa esencial. La iniciativa esencial es una iniciativa liderada por el AQUAS desde el año 2013. Tiene el objetivo de mejorar la calidad de la atención sanitaria a partir de identificar prácticas clínicas de poco valor y elaborar recomendaciones para evitarlas. Asimismo, promueve el cambio de la práctica clínica, implementando las recomendaciones para los profesionales y los recursos para los pacientes. Las prácticas de poco valor son aquellas que no aportan beneficios para la salud, ya sea porque no son efectivas o por los potenciales riesgos asociados.
Aquí tenemos algunos ejemplos de estas prácticas de poco valor en el ámbito de la obstetricia. Una de ellas es una práctica rutinaria de episiotomía en los partos eutóxicos. No hay ninguna situación específica donde la episiotomía sea imprescindible y por tanto la decisión de realizarla se tiene que basar en consideraciones clínicas. Asimismo, otra práctica sería programar cesáreas selectivas de forma rutinaria antes de la semana 39 de gestación sin una indicación clínica que lo justifique. Hay suficiente evidencia que demuestra que nacer antes de la semana 39 puede comportar más riesgos para los recién nacidos. Entonces, ustedes se preguntarán si una práctica que no aporta ningún beneficio al paciente o puede suponer riesgos, ¿por qué se hace? Es un tema complejo porque tiene diferentes causas. Por ejemplo, causas producidas por la resistencia al cambio de algunos profesionales. Yo siempre lo he hecho así. O por las propias demandas de los pacientes. Por algunas situaciones organizativas, como son la falta de tiempo en la consulta para explicar por qué no es necesario prescribir un tratamiento o pedir una prueba, o por la descoordinación entre niveles asistenciales, entre atención primaria y hospitales, por presiones comerciales o de los medios de comunicación, entre otros. Nuestra experiencia y la evidencia científica muestran que las intervenciones para dejar de hacer y desimplementar este tipo de prácticas innecesarias tienen que ser multifactoriales y dirigidas a abordar todas estas causas. Hasta el momento hemos elaborado 90 recomendaciones dirigidas a profesionales sanitarios de diferentes niveles asistenciales y especialidades. El proceso de elaboración se realiza con la participación activa por parte de los profesionales. Asimismo, 30 recomendaciones hemos elaborado dirigidas a pacientes de tratamientos, de procedimientos y de pruebas, y contamos con la participación activa del Consell Consultivo de Pacientes para la revisión de cada una de estas recomendaciones. Asimismo, la identificación de las prácticas se hace por medio de las sociedades científicas, de los profesionales sanitarios, de los pacientes o por medio de procesos participativos como es la CRIDA, que Garazi les explicará posteriormente. El Esencial ha implementado diferentes recomendaciones en pilotos en centros de atención primaria en todo Cataluña. Algunos ejemplos son recomendaciones relacionadas con estatinas, con inhibidores de la bomba de protones, entre otros. Después de evaluar el impacto de las intervenciones, tenemos resultados en los que se han visto cambios en la práctica clínica y en otros en los que no hemos visto ningún cambio. Asimismo, en algunos hospitales del territorio se han implementado algunas recomendaciones en su ámbito. Finalmente, después de la experiencia que hemos tenido en la implementación, este año hemos publicado una guía para la implementación de proyectos dentro del marco de la atención sanitaria basada en el valor, como son las decisiones compartidas, el esencial y proyectos de participación para la mejora de los servicios asistenciales. Esta guía busca ser una inspiración y referencia entre los profesionales y gestores sanitarios para implementar estos proyectos, promoviendo la participación de los pacientes, de los ciudadanos y de los profesionales, así como fomentar una conversación más equitativa entre el profesional y los pacientes. Es un documento interactivo elaborado a partir de la revisión de la literatura y co-creado con profesionales de diferentes lugares de Cataluña. Incorpora estrategias y herramientas para reflexionar sobre las debilidades, fortalezas y oportunidades de mejora de la práctica clínica y para establecer planes de actuación a nivel individual y de equipo. Aquí pueden ver un ejemplo de cómo se explica la desimplementación de una práctica innecesaria paso a paso. Ustedes pueden acceder al enlace que ponemos en esta diapositiva y consultar todas las herramientas, recursos, plantillas que tiene la guía para comenzar a desimplementar este tipo de prácticas. Y finalmente, en nombre del equipo de la Iniciativa Esencial, les damos las gracias por asistir el día de hoy y seguiremos trabajando para aportar valor en la atención sanitaria. Muchas gracias. Moltes gràcies, Cari i Joana. A continuació,
És un honor poder comptar amb el doctor Nilsha, director mèdic de la Maven Clinic i professor d'obstetrícia, ginecologia i biologia reproductiva a Harvard Medical School als Estats Units. La seva ponència, on parlarà sobre la construcció de sistemes que donin confiança en el part i la salut de la dona, ha estat prèviament gravada, ja que li ha estat impossible assistir en directe. Esperem que sigui del vostre interès. Endavant. Thank you so much for inviting me to offer some remarks to your meeting today. My name is Neil Shah. I am a professor at Harvard Medical School, and I'm also the Chief Medical Officer of Maven Clinic, which is a virtual clinic for women and families all over the world. And my perspective on the topic of value-based healthcare and the Choosing Wisely campaign is informed by all of my career, but really having an opportunity a little over 10 years ago to be involved in the beginning of the campaign, which came at an inflection point in healthcare where we realized that there are two ways that the people that we're trying to take care of can get hurt. One is when we do too little, too late, and the other is when we do too much, too soon. The frame that I want to put on my remarks this morning is around building trustworthy systems for childbirth and for women's health in general. It's not the job of the people that we're trying to take care of to be more trusting of us. It is our job to be more trustworthy. And that's more than a virtue. In 2022, especially in a world in which we're surrounded by so much disinformation, I think that trustworthiness is an output of a system that's either working for people or not working for people, and really just giving them the best possible care and the right care for them. The vision statement for a lot of the work that I've done in my career is a world in which every person can choose to grow their family with dignity. And this is very focused on maternal health, but even if we think more widely than that, the people that we take care of in our field of obstetrics and gynecology in many ways are a bellwether for the well-being of society as a whole. So, if mothers are unwell, society is unwell. And that's why every form of injustice shows up in the well-being of mothers, whether it's racial inequity or gender inequity or even geographic inequity. I think that trustworthiness really fundamentally requires three things. We have to be competent, which means we need the ability to produce positive, equitable, affordable outcomes for people. We don't do that well today, but even if we did, I'm not sure that that's sufficient. I think it's equally important that we are reliable for people, that we show up when they expect us to or need us to. And then it's also important that we have ways of affirming people's lived and embodied experience. I think that historically, when we thought about making people safe in healthcare, we've treated their experience of care as almost a secondary luxury that we get to after we've made them safe. But what we're increasingly learning is actually the way that we make people safe is by making sure that they feel seen and heard. One of the things that we see both in the United States and in Europe is that there are these massive racial disparities in our outcomes. And in childbirth in particular, in almost every story of a maternal mortality event, particularly for a Black woman, somebody has expressed concerns and the healthcare system has just been slower to respond to that person. So I think that all three of these things are important. In our field in particular, what we're seeing globally is this explosion in cesarean deliveries. And, in the United States, cesarean rates have gone up by about 500%. It went from an overall rate of 5% to an overall rate of greater than 32% in almost just one generation. We're seeing similar increases really all over the world. And a lot of the conventional wisdom about what's driving it, in my career experience, doesn't seem to be true. And
when we think about designing systems and the possibilities that we have in designing systems that drive better care, I think there are a lot of lessons in thinking specifically about this case. When I was trying to better understand why cesarean rates are so high and why the cesarean rates seem to be so different in different parts of the world at different hospitals, even when we're taking care of relatively similar people, one of the things that I did is just visit a number of hospitals. There wasn't a great explanation in the data. It turns out that people's individual preferences and even their clinical risks didn't do a good job of explaining the likelihood that they would get surgery. And one of the things that I found just from visiting different places is that cesarean rates actually reflect something about the quality of labor management. And one of the things that we found just from visiting hospitals and then started to model out and prove with data is that there are many unmeasured things in our clinical environments that drive low value care. And some of these things are intuitive, but we don't always measure them with data. And then sometimes actually they're not intuitive. So it turns out that in healthcare, on labor and delivery units, and in life, we often face a dichotomous choice between doing the right thing and doing the easy thing. And often they don't line up, but the right thing to do for somebody who's in labor might be to do all the hard work of managing their labor, especially if they have an ambiguous CTG and they have comorbidities and their active phase of labor is longer than you'd expect it to be. But the easy thing is always to do the cesarean. And one of the things, among others, that we found is that the number of labor and delivery rooms, birthing rooms, can actually have an impact on the cesarean rate. We found that among two hospitals that delivered the same number of babies per year, one hospital, actually, these were two hospitals that had the same number of birthing rooms, and one hospital delivered twice as many babies per year as the other, and they both thought they were at their capacity limit. And the only way that's possible is if one hospital is moving people through much faster. And what that speaks to is that when we're making clinical decisions, we often face pressures that are obvious and then sometimes not as obvious. So one of the solutions that we came up with to try and solve this problem was very analog. And so much of value-based healthcare is about, I think, designing better conversations with our patients and using these conversations to just align expectations. But one of the things that we found is that every birthing room in America and in many parts of the world had some kind of dry erase whiteboard on it. And the information put on the whiteboard was highly variable, and it was primarily used by nurses to talk to themselves. So what we did is we made a big one instead, and we structured the content so that everybody in the room could see it, especially and particularly the mom herself and her family. And the board only had 4 components. It had a place where you could write down the name of the team members, a place where you could write down that person's, the person giving birth's preferences, a place where you wrote down the plan, and then a place where you wrote down the next time the team was going to get back together again and talk. And it turns out that those really simple things created accountability, it created role clarity, it created some element of psychological safety, so everyone felt like they had permission and opportunity to speak. It created a structured way of communicating. And in doing all of those things, it just facilitated better teamwork and communication. And what we found as a result of doing that is that overwhelmingly, patients felt like they had the desired role in their birthing experience. They reported that they were better able to understand what was happening to them, and they felt like their preferences were making a difference. Similarly, clinicians felt that this improved care for their patients and that it clarified their decision-making about a number of decisions, including cesareans. And what was interesting is that the more conversations that happened using this sort of structured technique, the more statistically likely it was that patients and clinicians would believe these things. So that was our leading indicator. But what we also found is that by doing this process among
now dozens of community-based hospitals across the United States, and now it's actually also being done in places in Europe, is that cesarean rates went down and severe maternal morbidity and unexpected newborn complications went down as well. So I think that oftentimes conversations with our patients are treated almost as an artisanal craft. You know, sometimes they go well, sometimes they don't. They often happen behind closed doors, and we don't have great ways of evaluating the quality of those conversations. But I think that a lot of addressing low value care requires shared decision-making and actually structuring the way we talk to each other. I will just say that, you know, despite the fact this is a very simple solution, we've brought it to some of the toughest places, including 2 hospitals in a city in the United States called Tulsa that serve a population that has the highest maternal mortality rate in that state. And it's a population that has been disenfranchised for a very long time. In fact, there was an event that happened almost a century ago where in an act of racial violence, the entire neighborhood was burned to the ground. And to this day, it's a part of our country that still suffers in terms of healthcare outcomes and educational attainment and all the structural parts of racism. And we brought this solution to these hospitals were actually able to see massive improvement in racial equity, which we're able to depict in a documentary called Aftershock, which won an award at Sundance and actually is going to be can be streamed anywhere in the world in the next couple of months. But it just goes to show that sometimes simple solutions can make a really, really big difference, even in difficult environments. The other thing that I wanted to just sort of point out in terms of the opportunity that I see ahead of us is that sometimes analog solutions are it. They're all we need. And I think actually all technology solutions start with needing to have a process that works, whether it's that communication process and that whiteboard I spoke about or another. But we're also living in an era where digital health, which is a big part of my focus these days, has tremendous potential to just open up access to care. And while access to care increases, it doesn't automatically mean that quality of care or value of care will follow. So it's even more important that we do this kind of work. But what I'm seeing from my current position is that in the digital world, people are now looking to connect with their clinicians through their computer, through their phone. In many ways, this move was really accelerated by the pandemic. But of course, you know, like an app or a piece of software is not going to fix healthcare. The opportunity is really to take the devices that people have in their pockets and turn it into a portal, into a human service. And I think when we do that, it allows us to build forms of care that depend less on physical proximity and allow us to think about value-based care in new ways. In 2022, if you have a digital healthcare solution, you should be able to speak somebody's primary language. You should be able to match them to care. Again, that's not just based on physical proximity, but it's based on true expertise and maybe even shared lived experience as well. So those are some of the things that are exciting to me. I think that there's just so much opportunity ahead. I know that you all have been doing a lot of work to go through a Delphi process and collect input and figure out what your top 5 list is. But I think, you know, 95% of solving a really hard problem, which is what value-based care is, it's a really hard problem. It's just defining it correctly and finding a place to focus, which is what it sounds like you're doing. So again, thank you so much for inviting me to share some thoughts on this topic. I wish you the best of luck in your work, and thank you for all of your efforts. Des d'aquí, moltes gràcies al doctor Nilsha. Seguidament, tenim també el plaer de poder comptar amb 2 referents en l'àmbit de l'obstetrícia a Catalunya,
el doctor Oriol Porta, ginecòleg, president de la Societat Catalana d'Obstetrícia i Ginecologia i cap de servei de l'Hospital Universitari Mútua de Terrassa, i la doctora Cristina Martínez, llevadora, directora dels Serveis d'Atenció a la Salut Sexual i Reproductiva ASIR de Barcelona Ciutat i responsable corporativa dels ASIR de Catalunya, a més de formar part del Consell d'Atenció Primària del Departament de Salut. És tot vostre. Molt bé, moltes gràcies per convidar-me a formar o a participar en aquesta jornada d'avui i a poder compartir amb vosaltres breument algunes reflexions al voltant de tot això que s'està parlant. Voldria reflexionar bàsicament sobre 3 punts. Jo he titulat això, em sembla, com que estem en una etapa de trànsit. En realitat sempre estem en trànsit, però a vegades aquest trànsit sembla que s'accelera i em fa l'efecte que avui dia estem en un d'aquests moments en què això és més perceptible. Estem en trànsit d'una medicina basada en la seguretat clínica cap a una medicina que se centra en l'autonomia i el valor. Nosaltres venim d'una medicina paternalista que en part justifica els seus accessos en els resultats clínics obtinguts. Això ho hem sentit tots, que algunes de les coses que s'han criticat s'han justificat perquè hem obtingut excel·lents resultats en mortalitat materna i neonatal. La qual cosa és certa, però aquesta medicina paternalista ha tendit a apropiar-se del cos i dels processos reproductius de les dones. Aquesta apropiació, què vol dir? Doncs implica un tracte jeràrquic, que és el professional, el que diu el que li convé a una dona en particular, un tracte deshumanitzat, o jo més aviat diria despersonalitzat, perquè es fa poca atenció a les característiques i els desitjos propis de cada dona i es tendeix a una atenció més basada en els protocols, protocolitzada, i això porta a un cert abús en la medicalització i també a una patologització d'un procés que és natural i fisiològic com el part. I, per tant, ens ha portat a menystenir l'autonomia de les dones perquè ha menystingut la capacitat de les dones de decidir sobre els seus cossos i sobre la seva sexualitat, perquè hem escoltat l'opinió que tenien. Quins factors penso que afavoreixen aquesta apropiació? Doncs una asimetria en el coneixement, i això també vol dir una asimetria en el poder, perquè el poder moltes vegades es basa en el coneixement i en una situació de molta vulnerabilitat de la dona. La dona és molt vulnerable, qualsevol comentari que li facis i que li diguis això posa en perill la salut o la vida del teu fill, doncs ja farà que la dona renunciï a algunes de les seves idees prèvies. Nosaltres hem utilitzat a vegades aquesta asimetria en el poder i, per tant, hem tendit, conscient o inconscientment, a expropiar la dona de la seva pròpia vivència del part, quan hem posat la seguretat i la salut del fetus i de la mare per davant de la responsabilitat que la dona també té, perquè l'hem tret i l'hem despullat de protagonisme. Nosaltres pertanyem i ens hem educat en una cultura que ha format els professionals i les organitzacions des de la seguretat clínica, paradigmes una miqueta de la medicina basada en l'evidència o, per exemple, el fet que la majoria de les sales de parts, almenys que jo conegui, es troben en un entorn molt quirúrgic, que s'ha basat en la seguretat i no tenen, per exemple, una cosa tan elemental com és llum natural, moltes sales de parts. En conseqüència, aquest tracte paternalista i tal, moltes vegades pot ser inconscient i és imputable a molts elements, a vegades a la pròpia persona i a la seva cultura, però també als protocols existents, a la pròpia, com deia, estructura física dels hospitals, de les sales de parts i de les pròpies organitzacions, a una cultura que ha tendit a normalitzar aquestes pràctiques i també, per què no dir-ho, la precarietat laboral, amb uns horaris molt extensos que a vegades ens hem pres el temps per poder donar aquesta atenció més personalitzada que és necessària. Aleshores, m'agradaria reflexionar com a segon punt una miqueta en quines em sembla que són les claus que nosaltres hem d'entendre per dur a terme aquesta transició cap a una medicina basada en l'autonomia i el valor. El primer, és evident, és que cal que la dona participi en la presa de decisions. Hem de fer una atenció centrada en l'autonomia. Hem de tenir clar que no es pot deslligar l'atenció tècnica, per excel·lent que sigui, de l'experiència emocional que representa o que suposa el part per una dona. El part és una experiència molt transcendent i radicalment íntima. Aleshores, això nosaltres ho hem de tenir en compte i per això és important que quan avaluem els resultats del que fem tinguem en compte això i anem incorporant els proms i els prems, que són mesures que tenen en compte l'experiència que reporten les pacients. Crec que s'està produint un canvi en el paradigma de la relació metge-pacient, entesa com una relació de poder. Cada vegada més passem d'una relació en què el metge estava per sobre o el professional estava per sobre cap a una relació en què estem en el mateix nivell. És una relació d'igual a igual, que no és jeràrquica o tan asimètrica,
que passa és que tenim rols diferents. Ningú demana als professionals que deixem de fer de professionals, però sí que hem d'escoltar l'opinió o la veu de les dones. En aquesta relació, la confiança no es dona descomptada, com potser era abans, no es dona per descomptada, sinó que aquesta confiança s'ha de guanyar. Això és molt important. I com es guanya? Doncs es guanya a partir de la comunicació i de l'empatia, que són molt importants. Aleshores, per comunicar-te bé és molt important tenir informació de qualitat. És aquí on té molt sentit que ens preguntem o que veiem quines són les pràctiques clíniques que aporten poc valor per erradicar-les i que, per tant, formin part d'aquesta informació del diàleg que hem de tenir amb les dones. Ens cal una mirada oberta, una mirada àmplia, reflexiva i també, per què no dir-ho, autocrítica. És important que el professional ha de saber fer, però també ha de saber estar i ha de saber ser. I, per últim, volia acabar aquestes reflexions amb posar en valor també en la pràctica com penso que els professionals estem entenent això i estem fent aquest camí. Nosaltres hem estat, crec, prou sensibles, segur que podem millorar, però hem estat sensibles i hem anat canviant coses i ens hem anat adaptant. Penso que exemples clars és, per exemple, l'ús habitual del pla de part. Si jo recordo la nostra reacció al principi quan ens venia una dona amb el seu pla de part i l'actual, que ja hem normalitzat això, doncs crec que és un exemple d'aquest canvi. Hem anat sent sensibles a les demandes de les dones. Hem disminuït sostingudament, per exemple, la taxa d'episiotomies. Un fet que jo a vegades poso de relleu és que en aquesta pandèmia, mentre que la gent ha mort sola a les UCIs, nosaltres vam tenir claríssim des del principi que les mares no infantarien soles i, per tant, ja des del principi els acompanyants van entrar en les sales de parts quan era l'únic lloc de l'hospital on això estava permès. Crec que és una mostra i això és perquè nosaltres, els professionals que vam estar revisant els protocols, vam voler que això fos així. Per tant, crec que hem estat sensibles en aquesta demanda. O, per exemple, un santuari del món sanitari, com és un quiròfan, on allà no entra ningú que no sigui sanitari, doncs ja és habitual que els acompanyants de les dones entrin en les cesàries. Per tant, penso que ens queda camí per recórrer, però que nosaltres estem en el bon camí. O, sense anar més lluny i per acabar, en tot el debat al voltant de la violència obstètrica, hem adoptat una posició de reflexió sobre la nostra pròpia pràctica professional en comptes de negar l'existència d'aquest fenomen. En definitiva, i per acabar, penso que els professionals de l'obstetrícia, de la llevadoria, obstetres, llevadores, no som ni millors ni pitjors, no som millors però tampoc pitjors que qualsevol altre professional de la salut. Nosaltres al final formem part de la societat que ens ha vist néixer, que ens ha format, que ens ha ajudat a créixer amb totes les seves contradiccions i imperfeccions. Per això que estic satisfet de poder participar en aquesta jornada d'avui perquè és una mostra més d'aquesta voluntat de reflexionar per ajudar a una millor atenció a les dones que demanen la nostra ajuda. Moltes gràcies. Gràcies, doctor Oriol Porta. Doctora Cristina Martínez, quan vulguis. Moltes gràcies a l'Aquas per poder organitzar això avui, i també per convidar-nos, evidentment, i també per fer tota la feina que feu per ajudar a la pràctica clínica des d'aquesta perspectiva de l'Essential, que jo crec que és fonamental. Gràcies també a l'Oriol perquè m'ho ha posat fàcil amb aquestes primeres reflexions. Ens veu demanar que reflexionéssim al voltant de tot el que és el procés assistencial i d'on venim i cap a on anem. Jo volia començar de manera molt ràpida amb una frase que jo crec que ens fa iniciar aquesta reflexió d'Emerson, de R. Emerson, que diu alguna cosa així com que el que deixem enrere i el que ens espera endavant són assumptes sense importància comparats amb el que portem a dintre. A dintre els professionals portem moltes coses, molts valors molt positius de l'atenció perquè som una professió de cura i per tant portem moltes coses positives, però també incorporem a les nostres motxilles molts aspectes que ens dificulten a vegades avançar. I per això crec que reflexionar una mica d'on venim ens dona aquesta oportunitat per reflexionar. En primer lloc, venim d'un punt que el que hem fet bàsicament és un abordatge de les malalties i no del que significa per cada una de les persones que emmalaltim
aquesta malaltia. Llavors generalitzem i no entrem realment en el que significa, i el que tractem són malalties, síndromes i malalties, i això és d'on venim. Però també jo crec que una mica incorporant també el que comentava l'Oriol, crec que també venim d'una jerarquia en la presa de decisions pel que fa als cossos de les dones. O sigui, negar que el que ens ha passat en l'àrea més obstètrica, ginecològica, té a veure amb què és el que portem, aquestes coses que portem a dintre de la nostra societat, amb uns valors socials masclistes on la importància dels cossos de les dones no han tingut la mateixa que els cossos dels homes, això implica també una manera de funcionar que està dins d'aquesta motxilla i que anem traient per buidar-la, evidentment. No vull parlar més del tema de la generalització dels processos patològics als processos fisiològics, i això ho hem vist, l'Oriol també ara ho ha comentat, i hem traslladat la malaltia en processos més fisiològics com el part, amb un objectiu. L'objectiu era, millorem al màxim els resultats, però sense veure què és el que significa un procés fisiològic a una persona, a una família o a una parella. Per tant, jo crec que les experiències de l'atenció al part ja hem iniciat i hem portat un camí. El que passa que ens costa una mica, crec, perquè jo recordo la primera vegada que vam fer a nivell de Congrés de Llevadores, crec que als començaments dels anys 90, ja parlàvem de que l'episiotomia no tenia sentit, el resultat no tenia sentit, però implementar aquests canvis en l'entorn assistencial, fixeu-vos, estem al 2022, evidentment aquests que estava comentant jo crec que estan bastant sòlids, però hi ha altres que encara no i ens costa aplicar-los. Per tant, les experiències en l'atenció al part sí que hem començat a transformar, a ajudar, a considerar aspectes relacionats evidentment amb l'evidència, però tot i així se'ns costa. Les terceres jornades del 2017 de les CIR a Sabadell, que ja el nom que tenia era Centrats en les persones, ja vam marcar com volíem treballar des de l'evidència, mostrant com fèiem sinergies amb l'Aquas, amb un compromís per part dels professionals per la millora en l'atenció. I aquí es va generar aspectes com, per exemple, el control anual, una revisió de l'evidència del control anual del dispositiu intrauterí en les dones asimptomàtiques o les gestants amb risc de malalties hipertensives i el repòs. O sigui, tot això ens construeix aquest camí i ho anem incorporant, ja ho portem a dintre. Ara és, però cap a on anem? Tot això, venim i cap a on anem? Jo crec que anem amb la línia que va a l'essència, totalment, amb una línia del que diem la prevenció quaternària, que això a nivell de l'atenció primària cada vegada intentem incorporar més per al sentit que té i l'alineació que hi ha amb l'evidència. O sigui, la prevenció quaternària és el conjunt d'activitats que intenta evitar, reduir i pal·liar el perjudici provocat per la intervenció mèdica, especialment per les conseqüències de les intervencions innecessàries o excessives que en el sistema sanitari està encara força arrelat. Perquè pensem que un factor de risc implica un potencial elevat de malaltia, per això hi ha el factor de risc. Però és que les persones són molt diverses i el que fem és englobar-ho i, per tant, no totes les persones davant del mateix factor de risc tindrem els mateixos resultats. Per tant, jo crec que anem cap a una medicina més basada en el que crec que he entès de Nisha, és una medicina basada en la narrativa també. I no basada en el control amb totes les proves possibles. Per tant, disminuir el sobrediagnòstic, que també té unes repercussions i que ens ho estan dient des de la prevenció quaternària, té una repercussió
sobre la salut, també al final, el sobrediagnòstic i el sobretractament. És el que els anglesos diuen disease mongering, no? O mercantilització de la salut, no? O sigui, aquest excés, no? Per tant, jo crec que actualment disposem d'eines per separar tot això i per créixer en una millora en l'atenció. La medicina basada en l'evidència, que fa temps, però que l'hem d'incorporar. Les recomanacions basades en les pràctiques de poc valor, en escoltar aquestes narratives de les persones i conferir autonomia real en la presa de decisions per el que fa al procés d'embaràs, part i postpart, i eliminant tot el que implica situacions d'aquest sobrediagnòstic o sobretractament. També una ètica de la cura. Jo crec que això tots els professionals ho podem proporcionar. Potser la llevadoria ha treballat més aquest aspecte de la cura, però tots tenim cura, evidentment, ginecòlegs i llevadores, però hem de treballar aquesta cura des d'aquesta perspectiva de l'autonomia. I la relació ha de basar-se bàsicament en l'aproximació, en el que també l'Oriol comentava, en una empatia també, desenvolupar una empatia emocional, però també amb coherència professional, amb compassió per part dels professionals i amb saber escoltar. Per tant, necessitem també, ginecòlegs i llevadores, una reflexió conjunta i una discussió conjunta de tots aquests aspectes. On estan les dificultats? La Joana ho ha expressat clarament. Les dificultats estan en aquesta implementació d'aquests canvis. I, per tant, que és molt més fàcil seguir fent allò que fem que no treballar des de l'autonomia, des de l'apoderament de les dones. Però jo crec que això són elements fonamentals per poder aconseguir això que diem, que donem autonomia a les dones i no està en un paper només, sinó que ho aconseguim. Però amb què comptem per poder fer aquest canvi? Jo crec que comptem fermament a una gran part de professionals que volen millorar i que estan fent una atenció de qualitat i amb nous models d'atenció. Jo crec que aquesta predisposició és un valor fonamental amb el que comptem. També hem de comptar més amb l'opinió de les dones, perquè l'opinió de les dones no només en el moment del procés del part, de l'embaràs, sinó també en aquelles accions que fem. Un altre element fonamental és la formació dels professionals. Un webinar com aquest implica això, en les recomanacions que feu de les pràctiques de poc valor des de l'Aquas. Jo crec que hem de ser també capaços d'aplicar-ho i crec que tenim la capacitat i les ganes per poder-ho fer. I no ens ha de fer por una cosa que ens diu de manera poètica la Ivette Nadal, i és que cal escoltar i estar agraït de sentir la veu que ens critica. Gràcies. Moltes gràcies, Cristina. Ara dono la paraula a la Graci Carrillo, llevadora i investigadora de la Iniciativa Essencial de l'Aquas, qui ens explicarà el projecte de la crida d'obstetrícia que ha realitzat l'equip essencial i també donarà pas als professionals de diferents hospitals catalans que avui ens acompanyen per explicar-nos les seves experiències en el procés de la desimplementació de pràctiques clíniques innecessàries en l'àmbit de l'obstetrícia. Graci, quan vulguis. Bona tarda, moltes gràcies, Alberto. A continuació, m'agradaria introduir-vos al projecte Crida en obstetrícia que estem portant a terme des de la Iniciativa Essencial. La crida sorgeix, per una banda, pel compromís que hi ha cap a la millora de l'atenció a la dona i, per l'altra, coincideix amb l'estratègia de l'Essencial d'incloure cada vegada més la participació tant dels professionals sanitaris com de la ciutadania en tots els processos de l'Essencial que portem a terme. Llavors, l'objectiu d'aquesta crida és, per una banda, identificar 5 pràctiques clíniques de poc valor en l'àmbit de l'obstetrícia mitjançant un procés participatiu i, per l'altra banda, elaborar recomanacions essencials d'aquestes 5 pràctiques que s'han identificat per tal que es puguin evitar en el sistema sanitari català.
Llavors, amb aquest objectiu, el primer que vam fer va ser la creació d'un grup motor. Aquest grup motor, l'objectiu que tenia era co-crear tot el procés i dissenyar tot el que faria. En aquest grup motor podem trobar representants de l'Associació Catalana de Llevadores, representants de la Societat Catalana d'Obstetrícia i Ginecologia, representants de la CIR i de la Iniciativa Essencial. Hem anat reunint-nos i dissenyant una miqueta a poc tot el procés que a continuació us presentem. Llavors, aquest procés té dues parts. Per la primera banda, es tractava d'identificar aquelles pràctiques clíniques de poc valor en Catalunya i per l'altra, prioritzar per tal de saber per on podien començar a treballar. En aquest sentit, el disseny va ser enviar a 41 cartes convidant els diferents stakeholders perquè identifiquessin cadascú 5 pràctiques clíniques de poc valor per on creien que podrien començar a treballar. En aquest sentit, hem enviat aquestes enquestes a hospitals del Siscat, hospitals privats, a CIR, decisors de polítiques públiques i associacions que treballen a favor dels drets en salut sexual i reproductiva. I per l'altra banda, una vegada teníem ja aquestes pràctiques identificades, l'objectiu era prioritzar-les. I per això el que vam fer és crear un panel d'experts amb representants que podeu veure en el quadre turquesa. I la idea era, mitjançant un Delphi modificat, que en la primera ronda poguessin votar aquelles pràctiques que consideraven que s'havien de prioritzar i en una segona ronda, segons alguns criteris de priorització, ja puntuar aquestes pràctiques. En aquest sentit, els criteris que s'han fet servir han sigut la freqüència, és a dir, quan sovint es dona aquesta pràctica en el dia a dia, els danys que pot produir aquesta pràctica tant a la dona com al nadó i els potencials beneficis que en cas que es deixés de fer aquesta pràctica es podrien obtenir. Per tant, a la part de sota podeu veure els resultats que hem obtingut. De les 41 enquestes que vam enviar, ens han respost 32, que això equival a una tassa de resposta del 78%. Una vegada hem fet tot aquest buidatge de respostes, hem acabat amb 130 pràctiques clíniques de poc valor, que des de l'essencial el que hem fet ha sigut agrupar i precisament extreure aquelles que estaven duplicades i netejar la base de dades. Una vegada hem fet això, hem obtingut 66 pràctiques clíniques de poc valor, que aquestes han estat avaluades pel panel d'experts. A la primera ronda, tot el llistat es va reduir a 23 pràctiques i a la segona ronda el que vam fer va ser puntuar aquestes pràctiques i hem obtingut aquelles 5 que han obtingut més puntuació i que a continuació m'agradaria presentar-vos-les. Llavors, la primera ha sigut realitzar tactes vaginals freqüents de manera rutinària en gestants de part. La segona, utilitzar sistemàticament oxitocina per accelerar el procés en gestants que porten anestèsia peridural durant el part. La tercera, mantenir el dejú en gestants durant el treball de part. La quarta, limitar l'exposició de l'expulsiu a la litotomia durant el treball de part. I la cinquena, induir el part en gestacions a terme per motius d'edat materna. Llavors, una vegada ja tenim les 5 pràctiques per on començarem a treballar, les properes passes seran, primer de tot, haurem de fer una revisió de l'evidència científica per tal d'elaborar aquestes recomanacions. Llavors, com que avui sou molts els professionals que ens acompanyeu, doncs també volem convidar-vos, si voleu formar part d'aquests grups de treball, en enviar-nos un correu electrònic i ens posarem en contacte amb vosaltres. Una vegada tinguem les recomanacions elaborades i publicades, començarem amb la identificació de bones pràctiques en obstetrícia per tal de desimplementar aquestes pràctiques. I una vegada tinguem fet això, crearem indicadors d'aquelles pràctiques que sigui possible per tal de monitoritzar i avaluar tot aquest procés. M'agradaria donar les gràcies, primer de tot, al grup motor per tota la dedicació i tot el compromís amb la iniciativa essencial. A la vegada també a tots els que heu participat identificant pràctiques clíniques de poc valor i finalment a tot el panel d'experts que ens heu ajudat a prioritzar totes les pràctiques. Des de l'equip essencial estem molt agraïdes a totes vosaltres. Moltes gràcies. A continuació, deixaré de compartir pantalla i m'agradaria fer algunes reflexions. Fins ara hem estat remarcant aquelles pràctiques que es poden millorar, però també ens agradaria avui posar en valor totes les iniciatives que s'estan fent per precisament aportar valor.
Així voldríem que aquest webinar sigui un espai per difondre aquells canvis que ja s'estan duent a terme en el sistema i que serveixi com una plataforma per compartir experiències, aprenentatges i fer xarxa. Agrair-vos també a tots els centres que ens heu fet arribar les vostres propostes i tot i que malauradament avui no havia espai per compartir-les totes, esperem poder fer-lo en un futur. Per tant, moltes gràcies a tots i a totes. També volíem traslladar-vos algunes reflexions sobre les pràctiques que es presentaran a continuació. Com veureu, són pràctiques molt diverses, de diferents nivells assistencials i que s'estan duent a terme en hospitals d'arrel de Catalunya. Creiem que això és molt enriquidor, ja que com el que explicaran a les presentacions, aquestes casuístiques fan que les barreres i els facilitadors a l'hora d'implementar canvis siguin molt diferents. A més, ens agradaria destacar que, així com en altres especialitats, en obstetrícia probablement encara més, degut a la dificultat de generar evidència, les pràctiques sovint estan basades en consens. Quan s'adapta tecnologia sanitària nova, es fa perquè es considera en aquell moment, amb l'evidència que es té, que allò és el millor que es pot fer i que aportarà valor. Tot i que a vegades, a mesura que va passant el temps i es va generant nou coneixement, comences a qüestionar si realment és el millor o hi ha alternatives que siguin més adequades. En aquest sentit, les experiències que es presenten avui es troben en diferents punts d'aquesta generació d'evidència i canvi en la pràctica clínica i és això també el que volem reflectir, que els canvis necessiten temps i que formen part d'un procés. Així doncs, tot seguit, m'agradaria començar donant pas a la primera experiència que ens arriba des de l'Hospital de la Santa Creu i Sant Pau de Barcelona, que porta per títol Inducció mecànica del part, una opció segura i que augmenta la satisfacció de les usuàries. La presentació correrà a càrrec de la doctora Elisa Yurba i la Anna Ramos. La doctora Yurba és la directora del Servei d'Obstetrícia i Ginecologia de l'Hospital Universitari de la Santa Creu i Sant Pau. És la responsable també del grup d'investigació en medicina perinatal i de la dona del mateix hospital i és professora associada de la Facultat de la Medicina de la UAB. Anna Ramos és cap de llevadores de l'àrea de la dona del mateix hospital. Quan vulgueu, podeu començar amb la presentació. Moltes gràcies. Hola, bona tarda a tots i a totes. Se'n sent bé? Gràcies, Garitzi, per la introducció. Jo faré la presentació en nom meu i de l'Anna Ramos i de tot l'equip d'aquí de l'Hospital de Sant Pau en presentar aquesta iniciativa que ja fa més de 4 anys que hem començat, que és la d'utilitzar la inducció mecànica com a primera opció en totes les induccions amb bossa íntegra. Això ve de la idea que 1/3 de les nostres dones s'indueixen. Això és una casuística molt similar amb els diferents grups, tant d'aquí nacionals com internacionals, d'entre un 25 i un 30%. I des de sempre, la inducció farmacològica sembla que hagi estat l'opció més recomanada i la preferida pels professionals. Malgrat que estem utilitzant l'opció farmacològica de forma generalitzada, sí que s'ha posat sobre el paper i l'evidència científica demostra com és una opció que dona un risc d'hipertonia, de patiment fetal i d'ingrés del neonat a la UCI pel fet d'aquest augment de la dinàmica uterina. I això hem de tenir en compte precisament que són dones les que induïm, que les estem induint perquè tenen un risc, si no, no l'estaríem induint. I, per tant, amb aquest grup d'inducció, de dones amb inducció, és un grup on especialment hem de tenir en compte aquests riscos. Així, l'evidència científica demostra com en el cas del baló o de l'ús de sonda de Foley, que també és una altra alternativa d'inducció mecànica, aquesta inducció mecànica és millor en termes de seguretat que en les prostaglandines. Veieu en aquesta taula com, malgrat els resultats a nivell de part vaginal són molt semblants, el que veiem és que hi ha una diferència important i significativa en quant al risc d'hipertonia, el risc de tenir un pH per sota de 7 en el grup de pacients amb prostaglandines i també un risc, encara que no és significatiu, però un risc que sembla augmentat d'ingrés a la UCI. Aquesta evidència ha estat la que ha conduït a la NICE
en la seva revisió sobre la inducció al part, a declarar que s'ha de tenir en compte aquest risc d'hiperestimulació, sobretot en l'ús de mètodes farmacològics i que la inducció mecànica és més segura en aquest aspecte que la inducció per mètodes farmacològics. Nosaltres ja fa des de l'agost del 2017 que vam implementar, arrel d'aquestes dades de l'evidència científica, vam implementar l'ús del valor, de doble valor de Cook, com a primera opció en totes les induccions, independentment de quin tipus d'induccions, és a dir, cesària anterior, alt, baix risc o bé gemelars i inclús natges. En aquesta taula us mostro la nostra casuística des del 2017 fins al 2020 amb gestacions úniques, en aquest cas sense cesària anterior, i les vam comparar amb un grup que era retrospectiu de dones que vam utilitzar prostaglandines o bé un grup mixte d'ús de prostaglandines i mètode mecànic. Veieu que no hi ha diferències en quant a la taxa de cesàries, malgrat sembla que hi hagi una disminució en aquest grup, no era significativa. El que sí que veieu era que significativament a les dones que vam utilitzar prostaglandines o que vam utilitzar mètode mixta de mecànic més prostaglandines, el risc de patiment fetal va ser més alt en aquests grups i també, com veieu aquí, en els pH al néixer van ser significativament menors en aquest grup de prostaglandines. Repeteixo, és un grup històric, no és un grup randomitzat i per això els resultats han d'agafar-se amb cautela, però sí que s'assembla, coincideixen amb els resultats que trobem a la literatura amb estudis randomitzats i metanàlisis. Per tant, el nostre protocol és molt fàcil. En totes les dones amb bossa íntegra se'ls ofereix la inducció en valor i tenim dues opcions. O bé se'n van a casa, que això també és l'altre motiu que vam considerar quan vam implementar aquesta nova mètode d'inducció. Aquí teniu les causes d'inducció, els motius d'inducció, aquelles que van a casa, les cronològicament prolongades, les colestasis, les diabètiques, els petits períodes gestacionals, les hipertensions cròniques ben controlades o les hipertenses gestacionals. Se'n van a casa, estan 8 hores en el valor, se'l treuen elles mateixes a casa, estan un rato caminant, dutxant-se, esmorzant i després venen. O bé hi ha el grup de més alt risc que es mantenen ingressades. Aquest grup són les dones amb preeclàmpsia, amb diabetis mellitus pregestacional, amb restricció de creixement, oligodramnis, risc de, bebès que ja induïm perquè hem vist alteracions en el monitor, o bé induccions per streptococo, perquè en aquest cas els estem posant ja el tractament profilàctic per streptococo ja quan inserim el valor i per això les mantenim ingressades. Aquestes dones que estan ingressades també mantenim el valor durant 6-8 hores. Després també d'una estona en la que els hi fem estar sobre la pilota per tornar-se a encaixar al cap, els hi fem una mioreacció artificial i esperem entre 2 i 4 hores per utilitzar oxitocina sempre que calgui. No és sine qua non, sinó que esperem que la dona alliberi l'oxitocina de forma natural i no iniciem l'oxitocina fins a cap de 2 o 4 hores. Veieu en aquesta gràfica que a hores d'ara tenim més induccions domiciliàries, el 52%, respecte al 47% que són hospitalàries. Això ha sigut un procés gradual, a mesura que nosaltres ens hem acostumat, hem conegut, hem implementat el valor, hem vist els resultats, primer intrahospitalàriament, al veure'ns segurs i estar ja, tenir per la mà aquest protocol, l'hem començat a implementar a casa, primer en dones de molt baix risc i progressivament hem anat ampliant i com veieu ara són més les dones que se'n van a casa amb el valor que les que estan ingressades a l'hospital. Aquí veieu una enquesta de satisfacció entre les dones que van tenir el valor intrahospitalari o bé domiciliari i veieu que en general les dones que van estar a casa es sentien més satisfetes, sobretot quan parlem d'aquestes preguntes del final que van preguntar si repetiries la inducció en valor, mentre que el 60% de les que van estar ingressades van dir que sí, el número de dones que repetirien el valor va ser el 82% si se'n van anar a casa. També un número important de dones que van estar ingressades els hagués agradat poder anar a casa. Veieu que la recomanació d'induir-se en valor va pujar quan les dones van marxar a casa i les dones que estaven satisfetes o molt satisfetes amb aquesta iniciativa va augmentar també amb les dones que van poder marxar a casa.
Aquí veieu una mostra d'una dona que va reportar la seva experiència, una de les primeres que els hi van posar el valor i va marxar a casa, que estava molt satisfeta de poder realment viure aquesta experiència de part en el seu entorn d'una forma més fisiològica possible, ja que no utilitzem fàrmacs, i també que el seu propi cos es posés en marxa sense l'ajuda dels professionals i en un entorn, repeteixo, molt còmode i segur, no? Per sentir segures. Els avantatges que nosaltres hem trobat amb aquesta utilització del valor, tant hospitalari com sobretot a casa, que tenim uns millors resultats neonatals, tenim més risc d'ingrés dels neonats a la UCI neonatal i menys risc de fer una cesària urgent. Al final, no és important el número de cesàries, que són similars al grup amb prostaglandines, però sí quin tipus de cesària teníem, no? O sigui, una dona que tenim una cesària per una fallada d'inducció respecte a una dona que fem una cesària per un patiment fatal, no? La situació, l'experiència, la vivència d'estrès és molt diferent i també els resultats són diferents. I per tant creiem que malgrat els números a nivell de més cesàries o menys són molt similars, sí que l'experiència de la dona és qualitativament molt diferent i els resultats neonatals també. L'altre avantatge de cara organitzativament als professionals que no requereix monitorització fetal perquè és molt segur, les dones se'n van a casa, per tant, inclús les que estan ingressades no cal que estiguem controlant-les, poden estar a la planta d'hospitalització dormint. A les que poden marxar a casa redueix l'estada hospitalària perquè evidentment són hores que evitem estar a l'hospital. En aquest grup de dones també facilita un descans i un entorn còmode i tranquil i, en general, com heu vist en l'enquesta que hem passat, està molt ben acceptat per la pacient. I això és tot. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Elisa, per aquesta presentació i per compartir les vostres experiències des de Sant Pau. A continuació, m'agradaria donar-li pas a la segona experiència que ens arriba des de l'Hospital Universitari de la Vall d'Hebron, reinterpretació del registre cardiotocogràfic, eliminació de la realització de pH de calota fetal intrapart, que ho presentarà la doctora Anna Sui. La doctora Sui és la cap de secció d'obstetrícia. El seu treball ha estat centrat principalment tant en la part clínica com en la part recerca en dos camps fonamentalment, la patologia infecciosa durant l'embaràs, VIH, Zika, Covid, i en l'atenció al part i puerperi en pacients d'alt risc obstètric. Moltes gràcies, Anna, quan vulguis. Moltes gràcies per haver considerat Vall d'Hebron per exposar l'eliminació del pH de calota fetal intrapart com a pràctica de poc valor i anem a explicar una mica en què ens centrem. Tots sabeu que Vall d'Hebron és un hospital de tercer nivell on es poden atendre des de tots els problemes fetals a tots els problemes materns i, per tant, té un nivell de complexitat alt i, tot i així, té un percentatge de cesàries més o menys equiparable a altres hospitals semblants. Una mica per centrar el tema de com eliminar els pHs de calota fetal hem de tenir en compte d'on ve tot això. Doncs bé, l'any 1968 es va introduir el registre cardiotocogràfic. Es va començar a realitzar i perquè centrem el tema quants anys fa d'això, era el mateix any que van matar el Robert Kennedy o que van assassinar a Martin Luther King o va ser quan l'Apollo 8 va donar per primera vegada la volta a la Lluna. És perquè ens situem en quin moment de la història ens estem movent. Bé, en aquest any 68 es va introduir el registre cardiotocogràfic sense cap estudi. O sigui, es va introduir, tothom ho va començar a utilitzar i no va ser fins a l'any 1979 que l'ACOG va presentar el seu primer protocol d'interpretació del registre cardiotocogràfic. Des de llavors n'han anat sortint molts i fins que l'any 97 al Regne Unit van presentar un estudi en el que deien que aproximadament un 50% dels mals resultats perinatals es podien haver estalviat si haguéssim interpretat de manera correcta el registre cardiotocogràfic. Però això vam haver d'esperar l'any 97 o bé ja ens ho deien molt abans. Doncs sí, des de l'any 1971 aquest grup, el grup de Ver, ja ens deia que aproximadament un 60% dels registres que nosaltres consideràvem patològics donaven lloc a nens que tenien un pH de cordó superior a 7,25, que en aquell moment es considerava que 7,25 era el valor de tall per sota del qual ja es podia considerar que teníem un patiment fatal. Això era
donava lloc a que més del 60% de les cesàries degudes a un registre patològic eren totalment innecessàries. Aquest valor del pH del 7,25, que tots ens pensem que està basat en l'evidència, doncs no, està basat en un grup d'opinió d'experts. Realment, en l'actualitat, sabem que perquè el valor del pH de cordó dels nadons s'associa amb els resultats perinatals, ha de tenir un valor inferior a 7,0, no a 7,25, que es considerava durant tots aquests anys fins relativament fa poc. Com deia, el registre cardiotopogràfic, la seva introducció no va estar basada en treballs randomitzats entre utilitzar el registre cardiotopogràfic o no utilitzar-lo. De fet, els treballs que hi ha hagut després, diferents treballs, alguns randomitzats i d'altres no, bàsicament el que comparen és si el registre cardiotopogràfic de manera contínua o discontínua. I sí que és veritat que s'ha vist que el registre cardiotopogràfic redueix el nivell de convulsions neonatals, el número de nens que convulsionen al néixer, però no s'ha vist diferències amb la paràlisi cerebral, la mortalitat o el benestar neonatal. I sí que s'ha vist que la utilització de registre cardiotopogràfic continu augmenta el número de parts instrumentats i cesàries. Per tant, també hi ha al llarg dels anys han anat sortint diferents articles a la literatura en què han anat dient que registres cardiotopogràfics anormals no sempre s'associen a paràlisis cerebrals i és més, nens amb un dany cerebral previ després tenen registres anormals. Per tant, necessitaríem alguna manera de discriminar entre quins són aquests registres cardiotopogràfics anormals que sí que s'acompanyen d'un patiment fatal i per tant d'una asfíxia fatal, d'aquells que no s'acompanyen d'això. I tots ens pensem que per això va sorgir el pH de calota fetal. El pH de calota, com tots sabeu, és una determinació que es realitza en la calota del fetus i, per tant, necessitem la pacient en posició de litotomia, col·locar-li un amnioscop a través de la vagina i fer un petit tall amb un instrument tallant i recollir la sang de calota fetal a través d'un catèter heparinitzat i analitzar-lo. Bé, doncs això no es va fer, no es va concebre com per millorar els resultats del registre cardiotopogràfic i discriminar quins eren els patològics, quins sí que s'associaven a asfíxia fetal i quins no, sinó que el pH de calota fetal el va descriure uns quants anys abans que s'inventés el registre cardiotopogràfic Salling. I hem anat visquent sempre pensant que el pH era la solució als nostres problemes. Quan tenim un registre que no ens sembla normal o ens sembla patològic, realitzem una microtoma de calota fetal i això ens dirà si aquest fetus està ben oxigenat o no i, per tant, si està en perill de fer un patiment, una asfíxia o no. I això per què ho hem fet? Doncs perquè hem volgut assimilar-ho a la toma de gasos arterials. O sigui, hem pensat, si quan volem saber quin nivell d'oxigenació té un adult i fem una determinació de gasos, doncs per saber quin nivell d'oxigenació té el fetus, l'única manera que tenim d'arribar-hi és fer una microtoma fetal, perquè, evidentment, intrapart no aniràs a fer una cordocèntesis. I això ho hem intentat equiparar una cosa amb l'altra. Però per què si amb un adult que té edemes a les cames o que tenim els dits per poder realitzar un pH a nivell dels dits com si fos una determinació de glucèmia o, per exemple, una persona calva, que és molt fàcil de fer-li una determinació a la calota fetal, no ho fem i, en canvi, anem a punxar l'artèria, una cosa dolorosa i difícil i que ha de ser en mans expertes, i, en canvi, en els fetus pensem que la determinació a nivell de la calota és equiparable a la determinació de gasos a nivell arterial. Per què no tenim en compte que a nivell de la calota pot estar contaminat per meconi o pot ser un nen que tingui un caput molt important o pot ser que estigui barrejat aquesta sang amb líquid amniòtic, tots ells situacions en què variaran el pH. I per què equiparem el pH que pugui tenir a nivell de calota, a nivell perifèric, amb un pH a nivell central que demanaríem en un adult a nivell arterial? Doncs bé, no sabem ben bé per què, quan ho penses realment és una mica absurd, però a més tenim dades al respecte que han comparat diferents maneres de controlar el benestar fetal amb o sense determinació de sang de calota fetal per veure el valor del pH. I s'ha vist que cap mètode és millor que d'altres, simplement s'ha vist que l'auscultació intermitent és més capaç que tots els altres de disminuir el nombre de cesàries urgents. Però cap mètode, ni el registre cardiotopogràfic més determinació de calota fetal, ni l'STAN amb determinació de
de calota, ni que és capaç de disminuir ni l'acidosi neonatal, ni l'ingressos de neonats a la UCI, ni millorar el test d'Apgar, ni disminuir les morts perinatals. I una mica reflexionant amb això, què vam fer nosaltres a Vall-d'Hebron? Ens vam agafar l'avió i ens en vam anar a Londres. I qui vam a Londres? Doncs una representació els que treballàvem, els que treballàvem a SARS, i també unes quantes llevadores que, motivats pel tema, vam anar a realitzar els cursos que es fan en el Baby Life Training, encarregats d'ensenyar-nos com es pot mirar el registre cardiotocogràfic no des d'un punt de vista de foto, sinó seguint els canvis fisiològics que realitza interna i les setmanes de gestació en cada moment. Doncs què vam fer quan vam tornar? Doncs bé, vam assentar el que havíem après i vam realitzar una sèrie de cursos al nostre propi personal. Però no només ho vam realitzar als facultatius que fan guàrdies o al personal de sala de parts, sinó que ho vam realitzar a tots els facultatius, facin o no guàrdies, i a tot el personal d'enfermeria, siguin o no llevadores. També al personal d'enfermeria de les plantes d'hospitalització, també a les plantes de reanimació postcesària, i tot el que vam acabar fent una formació a 237 professionals. I això a què ens va portar aquest canvi de paradigma de reinterpretació del registre cardiotocogràfic? Doncs bé, aquí vam deixar de fer pH de calor fetal, una pràctica que, com hem vist, no està basada en l'evidència i que, a més, després de més o menys 30 anys d'utilització no ha sigut capaç de disminuir el número de cesàries, i amb aquest canvi de reinterpretació sí que vam aconseguir disminuir el nostre número de cesàries aproximadament un 2%, i això només us puc presentar les dades fins a que va arribar la pandèmia. La pandèmia va ser un gran parèntesis d'uns 2 anys, i actualment tornem a estar en què durant aquests anys van passar moltes altres coses i vam augmentar el número de cesàries. Ara actualment ja podem dir que estem en una fase millor de l'epidèmia o l'epidèmia superada, tornem a estar amb valors similars als de després de la formació. Per tant, podem dir que el canvi de reinterpretació del registre ens ha permès eliminar del tot la realització de pH de calota fetal, disminuint el número de cesàries i no empitjorant, igualant o fins i tot disminuint el número d'ingressos dels nens a neonats. I això com ho hem aconseguit mantenir? Doncs bé, també hem realitzat un curs obert a tota l'altra gent, en què van participar més de 1.000 persones, en què es va tancar les inscripcions per falta de suport de la plataforma en què es realitzaven i que intentarem repetir. I com hem anat continuant mantenint la formació dels nostres professionals? Bé, vam enviar a 2 persones a formar-se no només en aquests cursos, sinó a estar un estatge al Sant George, que és l'hospital on van començar a descriure aquest nou sistema d'interpretació fisiològica del registre, i dia a dia, cada dia en el canvi de guàrdia, hem anat analitzant els nostres registres, algun dels nostres registres, sigui amb la finalitat que sigui, per veure en quin lloc podíem haver fet millor i com ha estat l'evolució d'aquell part des del bon començament, de com partíem a com hem acabat, per poder aprendre tots, no només els professionals que entren o surten de guàrdia, sinó tots els professionals que treballem a l'hospital, tant siguin llevadores, infermeres com ginecòlegs. I aquesta és la nostra experiència que us volíem ensenyar. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Anna, per la presentació i per compartir precisament el vostre procés de canvi. A continuació, li donem pas a l'experiència que ens arriba des de l'Hospital Móra d'Ebre, que porta per títol Monitoratge intermitent durant la fase activa del part en gestants de baix risc. Aquesta presentació anirà a càrrec de la doctora Cori Massip i la doctora Lexi Navarro. La doctora Massip és cap de servei de l'Hospital Comarcal de Móra d'Ebre i té un postgrau en Medicina Materno-Fetal. La doctora Navarro és especialista en ginecologia i obstetrícia i especialista en ginecologia regenerativa y funcional. Muchas gracias. Endavant, os escoltem. Muchas gracias por la invitación y por considerar al Hospital Móra d'Ebre dentro del programa de prácticas de poco valor. Vamos a hablar sobre el monitoreo discontinuo durante la fase activa del trabajo de parto en la gestante de bajo riesgo. El monitoreo fetal intraparto es una pieza fundamental en la práctica de la obstetricia moderna. Dentro del contexto histórico, las primeras descripciones de la frecuencia cardíaca fetal se realizaron en el siglo XIX y se describieron para el momento valores en la ocultación durante el trabajo de parto, en ciertos momentos del trabajo de parto, básicamente posterior a la contracción. En el año de 1893
se establece, posterior a múltiples observaciones, la normalidad de la frecuencia cardíaca fetal entre 120 y 160. Y es en el año de 1895 cuando Adolfo Pinar, modifica el estetoscopio creado por el médico alemán muchos años anteriores y crea un modelo propio que se populariza y que actualmente podemos ver que se usan en muchos hospitales a nivel mundial y muchos centros de partos. En el siglo XX, diferentes intentos de ocultar la frecuencia cardíaca fetal, se introduce el Doppler y los micrófonos. Es en el año de 1972 cuando Caldeiro y Hong, que son pioneros e inventores de la cardiotocografía moderna, dibujan una gráfica y la relacionan la frecuencia cardíaca fetal con la contractilidad uterina. Describen así los dips y las desaceleraciones. Posteriormente se fabrica, la compañía Hewlett Packard fabrica y comercializa los cardiotocógrafos y se produce la unificación de la terminología y los criterios en el estudio del monitoreo fetal. Se generaliza la práctica de la utilización del monitoreo continuo durante el parto. Ahora bien, el Hospital Comarcal Mora de Ebre es un centro de nivel 1, un centro básico que presta asistencia sanitaria a la población de 3 comarcas, que son la Terra Alta, Ribera de Ebre y el Priorat, abarcando más o menos una población de 40.000 habitantes. El centro está ubicado en Mora de Ebre, que es la capital comarcal de la Ribera de Ebre, y es una zona eminentemente rural. Contamos con especialidades básicas como son medicina interna, cirugía, traumatología, obstetricia y ginecología, pediatría y un centro de especialidad. También contamos con una unidad sociosanitaria y de 2 bases de atención prehospitalaria. Nos comunicamos con Tarragona y Tortosa mediante tren y carretera. Aproximadamente nos queda 40-45 minutos de distancia a la población más cercana. La disminución de la natalidad en general y especialmente en nuestra área de influencia ha hecho que actualmente aproximadamente se atiendan unos 100 partos anuales. Nuestros centros de referencia para la atención obstétrica especializada son el Hospital Virgen de la Cinta en Tortosa, el Hospital San Joan en Reus y el Hospital Joan 23 en Tarragona. La práctica de poco valor que se ha intentado reducir y modificar el protocolo de atención en el centro es el monitoreo continuo durante la fase activa del parto en gestantes de bajos riesgos. Históricamente hay razones que nos llevan a usar la cardiotocografía. Entre ellas podemos mencionar que es un método de vigilancia fetal que nos brinda seguridad, podemos objetivizar los parámetros de salud fetal y son utilizados como una prueba, el registro como una prueba médico-legal de un adecuado control prenatal durante el trabajo de parto. En el contexto de la experiencia, por todas estas razones, el equipo de obstetricia y de llevadoras del Hospital Comarcal Mora de Ebre ha consensuado hacer una correcta evaluación del riesgo del proceso de parto y aprender el manejo del control y monitorización estrictamente necesaria con respecto a la atención de las embarazadas, el trabajo de parto, evitando intervenciones innecesarias. Si bien es cierto, hemos de considerar y estar conscientes en todo momento de la característica de nuestro hospital y de lo que eso representa a la hora de trasladar recién nacidos que se compliquen a la hora del nacimiento. No contamos con una unidad neonatal, por lo que necesitamos datos objetivos y estamos en un entorno rural alejados geográficamente de los centros de referencias más cercanos para una atención adecuada de esas complicaciones. Los objetivos de la práctica es disminuir el nivel de estrés que provoca la inmovilización de la paciente durante el trabajo de parto y proporcionar un parto respetuoso en un ambiente de máxima relajación. ¿Cuáles son las modificaciones del protocolo de atención? Primero, la auscultación intermitente, identificar la gestante de bajo riesgo y se le hará una
auscultación cada 15 minutos después de una contracción. Durante el periodo expulsivo se hará la auscultación cada 5 minutos durante 60 segundos después de la contracción. La auscultación continua será realizada en gestantes de alto riesgo o en gestantes de bajo riesgo que se le ha hecho una perfusión de oxitocina, que esté recibiendo oxitocina después de una analgesia peridural, o si se detectan anomalías durante la auscultación intermitente en las gestantes de bajo riesgo. Durante el periodo expulsivo también se realiza una auscultación continua en gestantes de alto riesgo. El camino es largo, el camino por recorrer falta. Las familias demandan cada vez una atención más integral, que mantenga la seguridad clínica, y día a día los equipos han de adaptarse a las nuevas evidencias que en muchos casos son contradictorias con las anteriores, con las evidencias anteriores, pero que al cabo del tiempo veremos la satisfacción en el resultado que poco a poco vamos consiguiendo. Hace falta hacer difusión de las recomendaciones y protocolizar las prácticas para que así los centros pequeños como el nuestro tengan un soporte institucional y un soporte médico legal. El impacto es el agradecimiento de las familias que se sienten acompañadas y respetadas al momento del nacimiento de su bebé. Hay satisfacción en el equipo de profesionales que participa en el momento único del trabajo del nacimiento de un bebé, y está en la línea de actuación principal que marca el plan estratégico en nuestro centro en cuanto a la humanización en la atención del paciente. Bueno, y finalmente, muchas gracias por la invitación y gracias a Pilar Vallano por la ayuda en la presentación. Moltes gràcies, Lexi, per compartir aquesta experiència i les vostres reflexions, molt interessant. Finalment, donaríem pas a l'última experiència del dia d'avui, que ens arriba des de l'Hospital de Berga, que porta per títol Protocol de la cesària humanitzada, que anirà a càrrec del doctor Pau Nicolau i la Mireia Massana. El doctor Nicolau és cap de servei de ginecologia i obstetrícia de l'Hospital de Berga, on atenen a gestants sense risc, de baix risc i risc mitjà, i algun cas puntual amb criteri d'alt risc de comú acord amb la unitat d'alt risc obstètric del seu hospital de referència a Manresa. Nosaltres des de l'Hospital de Berga us volem presentar el nou protocol que hem fet de la cesària humanitzada. La primera... Ha estat coordinadora d'aquest asil. Moltes gràcies. En el nostre hospital, un de cada 4 parts que tenim acaba amb cesària. Llavors, la societat i les pròpies professionals reclamen cada vegada més un paper més participatiu de la dona i el seu nucli familiar. Una mica el que us explicava és la justificació del nostre protocol de la cesària humanitzada, que és que un de cada 4 parts al nostre centre acaba amb cesària. Llavors, per aquest motiu, la societat i els propis professionals ens reclamen cada vegada un paper més participatiu de la dona i el seu nucli familiar en el naixement d'un fill. La presència al quiròfan de l'acompanyant durant la cesària, sempre que sigui no urgent i, evidentment, no emergent, i la no separació de la mare, nadó i acompanyant, de manera rutinària, com havíem fet fins ara, afavoriria alinear-nos una mica amb aquest nou paradigma. Llavors, un nou protocol humanitzant la cesària ens ha de permetre millorar l'acompanyament de les nostres usuàries, potenciant la col·laboració de la família i afavorint el vincle afectiu, el contacte pell amb pell, ininterromput des del primer moment que el nadó surt de la panxa de la mare, i l'inici precoç de la lactància materna. La pràctica de poc valor que hem deixat de fer és la separació de la mare, nadó i acompanyant, que es feia sempre durant la cesària, on el marit o acompanyant, la parella, es deixava fora de l'àrea quirúrgica, i el postpart, que també la parella o l'acompanyant no col·laborava. Inclús anteriorment s'havia arribat a separar la mare del nadó. La definició de la població diana, nosaltres hem decidit que serien gestants, que se'ls indica una cesària sempre que sigui no urgent ni emergent, en la qual no es preveuen complicacions
quirúrgico ni anestèsiques. I el circuit nou que hem fet de l'acompanyant seria quan la gestant, un cop ja la tenim ubicada dins de quiròfan, amb l'anestèsia epidural instaurada, la llevadora sortirà a buscar l'acompanyant, que el tirem preparat i canviat a fora el quiròfan, i un cop l'entrem a dins se l'ubicarà sempre per darrere el camp quirúrgic al costat mateix de la dona. En la preparació quirúrgica de la gestant és important col·locar els electrodes de la monitorització materna fora de la part central del pit per poder afavorir de seguida que neix el nadó fer el pell a pell. Sempre que sigui possible es farà un clampatge tardà del cordó i les cures del nadó, ja sigui la vitamina K i la profilaxis ocular, intentarem fer-la sempre a sobre la mare fent el pell a pell. En algun cas ens ha passat que la dona no es troba en condicions per fer el pell a pell, el nounat el posarem a sobre l'acompanyant amb la supervisió de la llevadora o de la infermera circulant. Un cop finalitzada la intervenció i l'estat de la dona sigui òptim, fins ara o fins fa poc la mare es quedava a reanimació. Amb aquest nou protocol hem aconseguit que mare, nadó i acompanyant marxaran junts tots cap a l'àrea d'hospitalització. I la llevadora serà l'encarregada de fer les cures que es feien abans a l'àrea de reanimació. Què farem? Doncs intentarem mirar sempre que hi hagi una estabilitat hemodinàmica, que el dolor hi hagi el control del dolor, tinguem un EVA menor de 4, l'escala de Bromage sigui superior a 3, que la dona pugui ja doblegar genolls, i fins que les pèrdues vaginals i la involució uterina siguin normals. Els objectius i activitats portats a terme, tenim l'objectiu general, que seria millorar la qualitat assistencial que ofereix el nostre centre a les gestants que donen a llum mitjançant una cesària programada, sense risc, afavorint l'entrada d'un acompanyant durant la cesària. I llavors tenim uns objectius específics, que seria millorar la satisfacció i percepció de la cesària per part de la gestant i la seva parella. El tenir la parella al costat ofereix un suport emocional a la gestant, afavoreix sempre un vincle afectiu, familiar, el contacte pell a pell des del primer moment i l'inici precoç de la lactància materna. Bé, com qualsevol mesura que implementem en el sistema de salut, sempre hem de tenir la voluntat de poder-la avaluar. I en el nostre cas ens va semblar que un bon indicador per veure el grau de satisfacció del procés era a través d'una enquesta de satisfacció. És una enquesta que hem creat amb els companys de recerca de la Catalunya Central. És una enquesta que passem a totes les dones que venen a parir aquí a Berga i per tant ens permetrà comparar el grau de satisfacció en diferents parts del procés de l'embaràs, el part i el puerperi de totes les dones que apareixen, no només les que s'acullen al protocol de la cesària humanitzada, sinó també aquelles que hem hagut de realitzar una cesària urgent o emergent o aquelles amb un part vaginal. És una enquesta que encara estem en fase de reclutament, però que ja els primers resultats són molt positius. Veieu que té una part descriptiva on avaluem una sèrie de variables sociodemogràfiques com l'edat o els parts previs o la nacionalitat. Després preguntes més tancades sobre el procés i després preguntes obertes que ens han de permetre conèixer una mica millor què és el que esperen les dones i famílies berguedanes a l'hora de parir. Som conscients que, com qualsevol enquesta, que a més és voluntària i que és anònima, tindrà el seu biaix i, per tant, la qualitat dels resultats que n'obtinguem serà limitada, però segur que ens pot ajudar. I bé, això és tot. Agrair a l'Aquas, perdoneu els problemes tècnics, agrair a l'Aquas, a l'equip d'Essencial, el poder explicar la nostra experiència a Berga. Dir-vos que, com bé deia el doctor Porta al principi, som conscients que el fet que les dones durant les cesàries al nostre país puguin estar acompanyades és una pràctica que som conscients que ja s'està fent a moltes altres maternitats, probablement en la majoria, però no era el cas de Berga i, per tant, era injustificable que el 2022 això no es pogués fer.
i que el fet d'implementar aquesta mesura, més enllà del protocol concret, doncs ens ha permès conèixer-nos una miqueta millor entre els serveis d'anestesiologia, de pediatria, amb qui també hem col·laborat, i, òbviament, amb les llevadores, que sempre treballem colze a colze, i per tant, també d'alguna manera posar la llavor per nous protocols i nous projectes que ja tenim en ment. I això és tot. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Pau i Mireia, per compartir amb nosaltres la vostra experiència i mostrar-nos aquest treball, com deies, que ha sigut en col·laboració amb tot l'equip multidisciplinari. Amb aquesta presentació donaríem per conclosa la part de les experiències i donaríem pas al torn obert de paraula. Us animem a fer les vostres preguntes o que ens feu arribar les vostres preguntes via xat, que trobareu a sota. I crec que ja tenim ja aquí a tots els panelistes. Anem una mica justets de temps, llavors, però bueno, intentarem que si hi ha alguna pregunta, donar resposta. Ens ha arribat pel xat un comentari o una reflexió que ens ho ha enviat una persona anònima que diu: per què a molts hospitals s'està induint dones de 40 anys a les 40 setmanes de gestació sense cap altre factor de risc que l'edat? Fa la sensació que en l'actualitat s'estan augmentant les indicacions perquè una dona sigui induïda i això, sens dubte, té una repercussió directa en la taxa de cesàries. Moltes gràcies a la persona que ha fet aquesta pregunta i de fet me n'alegro que hagis fet justament aquesta pregunta perquè ha sortit com una pràctica prioritzada. Per tant, esperem que durant l'any aquest puguem fer aquest treball de recerca, revisar ben bé què diu l'evidència científica i elaborar aquesta recomanació per tal d'homogeneïtzar la pràctica. Per tant, moltes gràcies. A continuació, hi ha una pregunta que aniria dirigida a Sant Pau. Crec que l'Anna Ramos ens acompanya ara. I, Anna, m'agradaria preguntar-te, la Maria Abad ens pregunta: què sonda feu servir a Sant Pau? La de Cook? Hola, em veieu? Perdoneu perquè estic en un curs i estic al carrer, perquè si no, no em sentiríeu. Sí, nosaltres fem servir el doble valor de Cook. En concret, nosaltres fem servir el que porta estilet, perquè de vegades quan els cèrvix són molt immadurs millora la facilitat de col·locació, sí. Moltes gràcies, Anna, per la resposta. Gràcies, Carassi, i gràcies per la pregunta. I enhorabona pel webinar. Gràcies. Tenim una altra pregunta que aniria dirigida cap a Vall d'Hebron i és: quins serien els facilitadors o quins creieu que han sigut els facilitadors que han fet possible aquest canvi? Potser la doctora Anna Sui podria respondre a aquesta pregunta. Bé, jo crec que hem tingut molta sort, primer, del nostre cap de servei, que és la primera impulsora amb aquest canvi, i després també que la direcció ens va ajudar, ens va permetre enviar els professionals a fer un estatge, dos d'ells a fer un estatge més llarg i la resta a formar-nos amb els dos cursos, i després també ens va permetre, ens va facilitar el fer la formació de manera reglada a tota la resta de professionals de tot tipus. O sigui, el que us deia, la formació no només va anar encaminada als ginecòlegs i llevadores, sinó també a tot el personal d'infermeria, a les auxiliars, als saladors, o sigui, tota la gent que pot intervenir a la cura d'una dona en el moment d'una cesària, abans o després. I jo crec que tot això ens ha ajudat molt. No sé si he contestat amb això. Sí, perdoneu que no podia treure el micro. Moltes gràcies, Anna. Crec que anem ja una miqueta justet de temps. Llavors, si us sembla bé, aniríem tancant aquesta part i li passo la paraula al meu company, Alberto. Moltes gràcies a tots els que ens heu aportat les vostres experiències. Moltes gràcies. Gràcies a vosaltres.
Doncs moltes gràcies a tothom. Per concloure l'acte, m'agradaria donar pas al doctor Xavier Bayona, que és el director de l'Agència de Qualitat i Avaluació Sanitàries de Catalunya. Abans, recordar-vos que aquesta ha estat la primera trobada essencial i esperem veure-us en les properes edicions. També dir-vos que podeu trobar tota la informació de la iniciativa essencial, conjuntament amb totes les recomanacions sobre pràctiques clíniques de poc valor que cal evitar, a la web essencialsalut.gencat.cat. Us deixem l'enllaç directe al xat perquè hi pugueu accedir. I ara sí, doctor Xavier Bayona, et dono la paraula. Gràcies, Alberto. Permeteu-me que sigui superràpid, ja que anem fora de temps. Primer, felicitar ponents i organització pel contingut i per l'èxit de la jornada, amb més de 250 persones connectades en determinats moments. Sabem que l'atenció centrada en el valor i participació és un valor afegit que en aquests moments hem de tenir molt present i per això la jornada d'avui centrada amb la crida i el resultat de la crida de les 5 pràctiques que han de millorar el valor de la pràctica clínica en l'entorn obstètric ens satisfà moltíssim a tots els professionals de l'agència. Com dèiem fa un moment, us convidem a participar i una vegada més agrair-vos a tots l'ajuda tant directa com indirecta que ens esteu donant cada dia i convidar-vos a les properes webinars que farem combinant diferents temes com el que hem fet avui. Res, gràcies a tots i gràcies per la vostra participació.